Ens trobem a la Setmana de Jocs al carrer de Manresa, una activitat que organitza anualment l'entitat Alcae i que durant uns dies s'omple de jocs i de diversió algunes de les places de la ciutat. Vol ser una activitat que el que vol és, per sobre de tot, potenciar el joc, és a dir, donar-li importància. Al darrere d'aquest objectiu en tenim d'altres, com per exemple que desvincular el joc dels infants, és a dir, el joc és una activitat per a tothom, per la gent gran, pels joves, pels adults, també pels nens, o sobretot pels nens, però el que ens agrada és això, de dir, universalitzar el joc. I una tercera finalitat de la Setmana de Jocs al carrer és reivindicar espais de joc a la ciutat, no? Les places, els carrers puguin ser espai de jocs. La Setmana de Jocs al carrer va néixer com una activitat adreçada a infants, però amb el pas de les edicions ha incorporat diferents elements que l'han transformat en una proposta lúdica ciutadana de caire cívic i de cohesió i inclusió social. La participació a les diferents activitats és totalment gratuïta, de manera que ningú queda exclòs. Plaça Sant Domènec, Plana de l'Om, Plaça Major, Plaça Montserrat, totes elles es converteixen per uns dies en espais reservats als jocs, a l'entreteniment i a la diversió. I solen haver 4, 5, 6 places en funció de les edicions i cada plaça està especialitzada. Hi ha jocs pels més petits, hi ha jocs de construcció, hi ha jocs de taula, hi ha jocs d'habilitat. En aquesta edició, la 13a, tenim jocs tradicionals perquè hi ha un projecte europeu que ens ho permet, i en altres edicions hi ha hagut jocs d'arreu del món, hi ha hagut jocs fins i tot per persones amb discapacitats, vull dir que intentem anar variant i anar adaptant les places. Aquí estem fent diferents jocs tradicionals, són d'arreu d'altres països, altres d'aquí. Es tracta sobretot de que normalment són jocs que són senzills d'explicar, que es capta molt fàcilment la dinàmica, i perquè d'aquesta manera els nens ho puguin entendre fàcilment i aprenguin a jugar i puguin anar canviant de jocs. La Melània està a la plaça de la Música, però hi ha un gran nombre de monitors repartits per diferents espais de Manresa. I entre aquests monitors trobem a voluntaris de la Fundació Ampans, que demostren, any rere any, la seva implicació amb la Setmana de Jocs al carrer. Portem 5 edicions en què des de la Fundació Ampans col·laboren amb Setmana de Jocs. Aquestes persones demostren la seva vàlua incorporant-se en els equips de monitors i dinamitzant les places, cadascú amb el seu estil. És una experiència també de demostració, no? Que el joc, a més de ser una activitat lúdica, pot ser també un element de cohesió, d'integració, de superació personal, i estem molt contents. La Felissa és una d'aquestes monitores que participen a la Setmana de Jocs al carrer i que posen de manifest la potencialitat inclusiva que tenen els jocs. Podem estar amb el nen també, que ho feien com som nosaltres, i la formació que tenim nosaltres. Nosaltres podem ajudar la gent perquè som gent que podem fer-ho i així ens coneixen com som. La vessant inclusiva d'aquesta activitat organitzada pel CAEM s'ha vist reforçada els darrers anys amb la incorporació de joves amb dificultats socioeducatives procedents del casal de joves La Campana. D'aquesta manera els joves adquireixen habilitats i competències gràcies a la participació en experiències organitzatives i de treball en equip. I és que una de les grans apostes de la Setmana de Jocs al carrer és la cohesió social. Poder unir al voltant d'una taula nens, nenes, pares i mares amb els seus fills i filles, avis i àvies amb els seus nets o netes i col·lectius de diferents orígens. El joc apropa persones i apropa cultures. Hem coincidit amb una altra entitat, amb l'Associació de Jocs Antics de Verona, que ells també creuen en el joc i aposten per al joc, també organitzen un gran festival i constatem això, de dir que com nosaltres hi ha molta altra gent, a Catalunya, a l'estat espanyol, a França, a Itàlia, doncs que també aposten pel joc. Todo es como
es interesante, es como el juego, como una cosa así casi simple, puede unir dos culturas. Por ejemplo, hemos descubierto durante estos días que tenemos juegos en comunes, que pero tienen diferentes nombres, quizás diferentes reglas, però el significado es lo mismo. En qualsevol cas són visions complementàries, no?, d'entendre el joc, però que la finalitat és la mateixa, és donar-li valor al joc pel que representa, pel que és i pel que suposa. Cau la nit a Manresa i la plaça Major s'omple de desenes de persones en busca d'aquell joc de taula que ja coneix o que vol descobrir entre l'ampli ventall de propostes que ofereix la ludoteca del Club del Joc. Al Club del Joc estem dintre del CAE i el que intentem és promoure la figura del joc. Per fer-ho fem tot un seguit d'activitats al llarg de l'any. Una és la que estem fent avui, que és la Setmana de Jocs al Carrer, que fem unes nits de joc durant 4 dies aquí a la plaça de l'Ajuntament, una gran estesa de jocs i la gent pot venir a jugar i fem, els expliquem els jocs i poden gaudir-ho totalment gratuïtament. Aquí cada cop hi ha més jocs de taula i està molt bé perquè vol dir que creix aquest mercat i que la gent també el consumeix, però hi ha molts jocs que es desconeixen. Llavors el que intentem és portar tota aquesta cultura de jocs de taula cap aquí, que per això tenim molts jocs en diferents llengües, en alemany, etc., i que es donguin a conèixer, perquè hi ha moltes dinàmiques desconegudes a joc. Estem molt acostumats a tirar el dau i avançar fitxa o pregunta i resposta, i jugar és molt més que això està molt bé, però tanmateix es poden fer moltes més coses. Jo penso que en aquest sentit Manresa ha adquirit cultura lúdica, no? És a dir, és veritat que els primers anys era picar pedra i la gent s'espantava amb els jocs. A base d'anar fent activitats, a base d'anar fent edicions de la Setmana de Jocs, altres activitats com el tas de jocs o activitats a les escoles, hem aconseguit que el joc sigui més proper. Constates això de que les persones venen a les places i s'encurioseixen pels jocs o ja els coneixen o no tenen aquesta reacció més de temor, sinó de dir, va, m'assec i provo, sí.